lleno de relaciones libres, respetuosas, igualitarias y no sexistas. Per a mi. Per una banda, perquè s'acaba que és bonic conte del que he sigut protagonista. I per l'altra, perquè torne a trobar-me amb tots vosaltres en aquest màgic escenari. Durant aquests intensos dies he pogut apreciar la gran feina que suposa portar a terme la fira, ja que és una setmana plena d'una gran varietat d'activitats, on no sols els firers obrin les seues atraccions i els comerciants ambulants els seus negocis, sinó que també grups, associacions, comerciants locals o no, donen a conèixer el seu talent i treball. He après més de la nostra cultura que fan que l'amor per la nostra ciutat s'eixample. He gaudit com una xiqueta passejant per tot el Reial. He vist en els ulls dels menuts, de la gent jove i dels majors, la seva il·lusió. Perquè quan el temps passa, possiblement no te'n recordes de cada detall del viscut, però sí com et van fer sentir. Els sentiments es queden per sempre. La fira em fa molt feliç. Al meu cor sempre estarà la fira del 2023. Gràcies a l'Ajuntament de Xàtiva per el seu acolliment i la seva ajuda des del primer moment que va ser escollida com a reina de la fira. Gràcies a Imma Estrella, la nostra mami, que ens ha cuidat durant tota aquesta aventura i en la qual hem establit un vincle molt especial. Gràcies a la nostra professora de danses, Raquel Langa, per dedicar-nos-en el seu temps. Gràcies als mitjans de comunicació, que han fet veu de tot el viscut, i als fotògrafs per captar els instants més feliços. Gràcies als patrocinadors, als pirotècnics, a tota la gent que fa possible la nostra festa. Gràcies als xativins i xativines i a tots els forasters
que han omplit tota l'albereda de comboi i rialles, aconseguint que l'ambient ressorgisca per al càlid mes d'agost. Ens acomiadem així. Ha sigut un plaer per a mi representar a la ciutat més bonica del món. Gràcies a tots i fins sempre. Molt bona nit a totes i a tots. La fira de 2023 baixa el seu teló i darrere queden dies que han estat replets d'activitats i d'emocions intenses. Dies de calor i dies de festa. De carrers plens de gent. Una setmana en la que la nostra ciutat ha centrat les mirades al llarg i ample del nostre territori. La ciutadania ha pres el pols de la ciutat durant aquests dies, amb una resposta que ha sigut massiva en termes de participació als diferents actes d'una programació que hem pensat per a totes i per a tots. Com sempre, els xativins i les xativines heu dispensat una acollida exemplar a totes les persones que han tingut a bé vindre a visitar la nostra fira, la fira més antiga de la Comunitat Valenciana, que espere que hagin gaudit d'una magnífica experiència. La fira s'ha desenvolupat amb tota normalitat, sent una festa més segura, inclusiva, acollidora i diversa. Ha sigut un exemple d'ànim, de correcció i de simpatia, desenvolupant la teua tasca a la perfecció. Durant aquesta fira, tant tu com les teues dames i els teus acompanyats, heu fet una demostració de saber estar. Espere, de tot cor, haver-vos ajudat per a que aquesta setmana hagi sigut un moment de felicitat plena per a tots vosaltres i també per als vostres familiars. I vull que entregar-te el testimoni de reconeixement i de gratitud de tota la ciutadania de Xàtiva. Ara ja formes part de la història d'aquesta magnífica ciutat.